Som de l'escola Antoni Balmalla i hem vingut a la xarcuteria Bosch perquè ens expliquin com és la carn i tot i com la porten per poder-nos-la menjar. El Jordi ens ha explicat que hi ha dos tipus de pollastre. El pollastre de les plomes blanques i el pollastre de plomes marrons. I també ens ha explicat que primer que els tenim que engreixar i després d'engreixar-los van a un lloc, els maten i els hi treuen els intestins i els porten cap aquí sense plomes i molt nets. Els pollastres, quan els porten, tenen un segell al pit que és com una placa, com els que tenen els cotxes, els pollastres també ho tenen, la qualitat. Sí, ens han dit que això ho feia un veterinari que abans de matar el pollastre miraven com era per dins, si era sa perquè les persones s'ho mengessin i si era sa li ficaven una enganxina i si no, no. Ha agafat un ganivet i llavors ha agafat el pollastre i l'ha començat a treure la pell. La pell està formada per greixos i diferents capes per protegir-nos el nostre cos. Amb el pollastre podem fer nuggets, croquetes. Ha agafat els trossos de pollastre que li han sobrat i ha fet carn picada. Del congelador ens ha tret unes botifarres que de pollastre que estaven cobertes de l'intestí del xai. El que hem vist del pollastre també ho poden fer amb la vedella. Ens ha explicat com eren les parts del pollastre i també de la vedella. El que més m'ha sorprès és quan hem vist la pota de la vedella. Hem tocat una articulació de la vedella i estava molt suau. Això jo ho havia vist només per la tele o en fotos, però mai ho havia vist en real. M'agradaria ser carnisser. Ens han separat en grups i uns han fet els hamburgueses i els altres han fet pollastre arrebossat i després han fet un canvi. I aquesta nit per sopar me'l menjaré.